un consell d'administració al qual va acudir Abel Matutes. Botín va mantenir una relació estreta en les Illes Balears i durant 30 anys va conservar una amistat sòlida amb l'exministre. Des de l'any 2002, l'empresari és membre del consell d'administració del Banc Santander. Matutes el qualifica de treballador incansable. Als 79 anys, Emilio Botín s'acomiadava ahir fent feina amb les botes posades. Yo pierdo un amigo, pero lo que es peor, España pierde el mejor banquero del mundo. Matutes destaca la seva perseverància per fer una política d'expansió implacable. En Aigües Pitiüses es va tancar un acord per ascendir a l'èlit bancària mundial. Una jornada de navegació con el presidente entonces del San Paolo, Emilio, y yo, dando la vuelta a Formentera, un día de bastante viento, que fue un día muy agradable, y a pesar de que el barco iba muy escorado y había muchas olas, parecía que Emilio estaba en su despacho, y a raíz de esta entrevista, el Santander también se hizo socio y miembro del Consejo de Administración del San Paolo de Turín. Botín va arriscar per Amèrica Llatina i a deixar l'entitat com la primera de l'Eurozona, aficionat al motor mentre treballava més de 18 hores al dia. En la sombra ja tenia ben filada la seva successió. Dels seus 6 fills deixa Ana Patricia Botín el comandament del seu imperi. Una persona admirable, no solo como gran profesional de la banca y muy trabajadora, sino también como madre de familia. Santanderí, a tot el món i llicenciat en Econòmiques i Dret, es va convertir en un gran mecenes de la universitat a les Illes. Són ja més de 1.400 universitats que estan connectades, més de 1.100 convenis, i d'alguna forma aquest llegat que deixa de 700 milions d'euros per intercanvi d'estudiants entre universitats espanyoles i també llatinoamericanes amb aquest quatrienni 2014-2018 és realment una dimensió important. I aquí a Eivissa el seu lligam ha estat Matutes, amic ja del seu pare. Aquesta casa és on descansa de tant en tant la família d'Ana Patricia Botín, la tercera generació que té en les seves mans un dels llegats millor valorat d'Espanya.